Accident a l'estació de tren de Santa Maria. Una nena de 14 anys que ha entrat a les vies mentre s'abaixaven les barreres del pas a nivell ha estat colpejada per la locomotora. Té una ferida al cap i està ingressada greu a l'Hospital de Son Espases. El servei del tren entre Santa Maria i Inca s'ha hagut d'interrompre temporalment. Bon dia. A les Balears s'analitzen fins a 4 possibles casos de coronavirus. 3 persones a Menorca i una a Eivissa presenten símptomes lleus que podrien ser de Covid-19. Totes aquestes persones han tornat recentment d'Itàlia. Sí, la majoria són ara mateix a casa seva, sota el control mèdic. Després de passar per centres de salut com aquest del Canal Salat a Ciutadella, s'ha confirmat que presenten símptomes, tot i que de caràcter lleu. A Eivissa, el que és sospitós és el d'un home que roman ingressat a Can Misses i que està pendent de ser donat d'alta. Ara les 4 mostres estretes, tant a Menorca com a Eivissa, s'analitzen a l'Hospital de Son Espases i se'n podran conèixer els resultats a darrera hora d'avui o demà de matí. L'oposició planta la comissió d'experts del Consell de Mallorca que ha d'analitzar com evitar els casos d'explotació sexual a menors tutelats. El PP, el PI i Ciutadans es neguen a participar-hi perquè el Consell només ofereix 2 llocs. Des de Menorca, el pare d'un dels adolescents que presumptament ha estat víctima de casos de corrupció de menors, tutelat al Casal de la Infància de Maó, assegura que el centre no els controla. Que mi hijo se ha vuelto un yonqui, un delincuente, su padre está preocupadísimo, pues realmente ha perdido 20 kilos en 2 meses, está enfermo. Comencen a retirar les pedres enfonsades a la badia de Talamanca que es fan servir com a fondejos il·legals durant la temporada d'estiu. Agents del grup subaquàtic de la Guàrdia Civil col·laboren amb l'Ajuntament d'Eivissa, que en té comptabilitzats al manco 200 morts. I així ha quedat aquest pi de grans dimensions. Ha caigut per molt del vent que avui bufa amb força la serra de Tramuntana. L'arbre ha quedat a més de 2 trams de la carretera que enllaça Caimar i Lluc, que ara ja està reoberta al trànsit. En els darrers 3 anys, les persones sense recursos tenen una opció per poder tenir roba si la necessiten i de manera gratuïta. La Fundació Sant Joan de Déu té obert un rober solidari. Sí, les botigues que col·laboren amb aquesta entitat hi aporten roba nova, però també roba de segona mà. L'any passat hi passaren 1.000 persones, la meitat eren menors. Na Mònica ho fa avui per primera vegada, cerca roba per la seva filla de 6 anys. Per poder accedir a aquest rober solidari s'ha de sol·licitar als serveis socials o a la Creu Roja. Bon dia. El tren d'esports Vicente Moreno ha tingut una novetat i una absència destacada a l'entrenament d'avui. Sí, el darrer fitxatge del Reial Mallorca, el coreà Ki Sung Yuen, que ha entrenat per primera vegada amb els seus companys. I qui no ha trepitjat la gespa ha estat Lago Júnior, el jugador de Costa d'Ivori, suplent els 2 darrers partits, no ha entrenat. Primer partit i primera victòria de Rafael Nadal a Acapulco. El manacorí s'ha imposat a Pau Landújar en 2 sets i aquesta matinada jugarà els 8ens de final davant el serbi Miomir Kecmanović. I la Barca de Menorca vol aixecar la Copa de la Reina, que se disputa aquest cap de setmana a Ciutadella. L'equip està confiat i té en Noelia Sánchez, guanyadora 4 vegades d'aquest trofeu, un dels seus grans referents. Yo creo que lo mejor es disfrutar, no meterse demasiada presión de querer ganar o no, sino de querer jugar bien. Y luego pues ese fin de semana especial.